Oli, com esteu, bonicors? Així estava jo treballant i venia a parlar d'un tema sociolingüístic. Res, estava mirant TikTok, que no el miré moltíssim més que per a penjar vídeos i tal, i hi ha una xicona superinteressant que parla de Harry Potter. I jo quan era xicotet me'l vaig llegir i tot això. Vaig arribar fins al 4 perquè no em vaig acabar el 4 i mai he vist les pel·lícules. Les pel·lícules a partir de la 4. El Prest d'Azkaban m'encanta. El vaig llegir en veu alta a ma germana en valencià i bueno, va ser en valencià de l'editorial Empúries, no? Però en valencià del nord. La qüestió que la xicona deia, mira, n'estic fins a la figa que estiga jo així parlant, que és la seva llengua materna, estiga jo així parlant i sempre que em comenteu per a dir, ai, és que no es diu puzzle, es diu trencaclosques. I és que no es diu, què més li han dit? Jo què sé, qualsevol, no? Pues, bueno, vale, les típiques. A veure, carinyets, hem patit una certa forta, molt gran repressió, d'acord? Per part de castellà històricament, que després l'amiga s'ha canviat el nom per Espanya, i continuem patint repressió, prohibició, coacció, humiliació, tot això. Tenim moltíssimes paraules en castellà perquè durant 40 anys tot estava doblat al castellà. La meva iaia, per exemple, tenia un vocabulari superric, però era un poquet inevitable tindre algunes paraules en castellà. No diguem que hi depèn del poble, en tens unes o altres. Està clar que tots sabem que hi ha paraules més genuïnes, que tal. Jo faig errades, jo comet errades, tot i tindre-la com a llengua materna. O sigui, una de les finalitats també del perfil del Chicho és dir-te, mira, carinyo, si dius alguna errada, no moriràs. O sigui, si el diccionari és això, tu en realitat, espardenyais, que diem a València, dius això. O sigui, pues bueno, vale, i 4 més, no és parlar malament. És fruit d'una situació de diglòssia, on tens la llengua dominant, la forta, que t'influeix a tu. Si retrocedim 500 anys, d'acord, els valencians i catalans també influïem en certa manera al castellà. El castellà també té valencianismes barra catalanismes. Dàtil, capicua, podeu buscar-ho a internet, n'hi ha molts. D'acord? O sigui, això, total, que hi ha un sector molt reduït, però molt purista. Ai, és que això no ho dius bé. Ai, és que allò tampoc. Pues posa't a fer tu contingut. Vull dir, jo crec francament que anem pel bon camí, que cada vegada hi ha més gent, però quan cometeu coses, no és que no pugueu corregir coses, podeu corregir coses, però si envieu un privat, dieu, ai, mira, en este vídeo has dit tal i potser hauries de dir qual. La persona, de manera superagraïda, diu, ai, che, és veritat, intentaré aplicar-ho la pròxima vegada. Però si tots els comentaris que li feu a la xicona són de, és que això no es diu així, pues, clar, al final s'enfartarà i què te farà? Contingut en castellà. Perquè en castellà no te veig jo anar als perfils a dir, és que esto no lo dices bien, saps? O sigui, aneu a perfils en castellà a dir-los que parlen malament. No? Perquè, vull dir, la xicona comença el vídeo dient, és que els catalans, bueno, perquè ella és catalana, els catalanoparlants, valencianoparlants, digueu-li com vulgueu, som els nostres propis enemics. Un poquet sí, perquè sempre estem, xico, agraeix, o si tens la imperiosa necessitat de corregir-li alguna cosa, te'n vas al privat i li dius per privat. És millor. I repetisc, jo comet errors d'estructura que després quan me'ls diuen, jo ho penso en francès, que és una llengua del mateix tronc i que generalment les estructures coincidien, i dic, ostres, és de veres, o sigui, això no té cap trellat, que està molt bé, però si no fora perquè a mi aquestes correccions puristes m'entren per ací i m'ixen per ací, jo ja n'estaria fart, d'acord? Vull dir, no sé, perquè, com sempre diem, el pitjor valencià és el que no es parla. Lo important és parlar-lo. Tu després ja pots perfeccionar, com dir, adquirir vocabulari més, o sigui, no sé, com tot el món, és que no perquè també no hem de crear inseguretats en la gent que intenta parlar-lo. Tu el parles i prou, xico, com siga, ja està. Vale? Això volia dir, que no sigueu tan pesats ni pesades. I això, i si cometeu alguna cosa que tinga relació amb el que està dient en el vídeo. Vinga, au cacau.